Let's gather round and sing a song. Hey, I got a shaker too, the kind of sound that wants to make you move. Bring in the uke, it will complete the groove. Let's gather round and sing a song. Hey, there's no worries on the earth tonight. We're all walking off the world tonight. Come on now, everyone, yeah. Come on now, everyone. We're like a locomotive under the big hot sun. We're dragging the game real. The song is never done. Come on now, everyone, yeah. Come on now, everyone. Les activitats de Nadal de Premià de Dalt ja s'han acabat. Ara és moment per veure què li ha semblat a la població les activitats i actes que s'han fet tant per grans com per petits. Som-hi! A mi Nadal aquí a Premià sempre m'agrada. L'he viscut des de que vaig néixer i m'agrada molt. M'han semblat les normals de cada any. No he vist cap diferència, vaja. Però jo no sóc gaire seguidor de les festes. Em sembla molt bé el que es fa. Trobo que és un poble on es fan moltes activitats. A més, l'associació Carnestoltes també trobo que fa moltes coses pel poble. Sí, van estar molt xules. Sobretot les activitats, no les tendes. Què és el que més et va agradar de la cavalcada? Quan passaven els Reis. Quan passaven. I al Patxa li vas donar la carta? No. No? Li vas donar als Reis directament? Molt Sí, bé. però de la meva germana petita li vaig donar el Patxa que anava al costat. Tonight. Come on now, everyone, yeah. Come on now, everyone. We're like a locomotive under the big hot sun. We're dragging the game. Les festes de Nadal també són un bon moment perquè els comerços de Premià de Dalt puguin promocionar-se i, sobretot, puguin fer més ventes. Som aquí al mercat per veure com els hi ha anat durant les festes de Nadal. Anem-hi. El comerç ha anat molt bé. Després aquí, dintre del mercat, hem fet com una festa major, han vingut a altres llocs, restaurants, i han fet per esmorzar, han fet com degustacions. Ha anat molt bé, la veritat. De cara a les festes sí, hem trobat molt més moviment, a més per les activitats que hem fet. Hem fet pels nens el cagatió, amb regals, després vam fer un show de breakdance amb el Michael Jackson, i per Cap d'Any doncs, sempre fem lo dels focs, els globus del desig i la festa de dalt, i aleshores doncs, sí, hi ha molt més moviment. Bueno, jo demanaria més implicació entre tothom, perquè el poble al final també es crea un bon ambient de Nadal. Al final també gràcies a l'Ajuntament i gràcies a molts comerços, al final també s'hi fan moltes coses i això és d'agrair. Pot cal afegir més festa o més activitats o més d'allò. Amb què cuidem i que ens encarreguem de que tothom ho disfruti, jo crec que ja està bé. No, a mi m'agradaria que tot sigués igual, que ja m'està bé, Bueno, a mi m'agradaria tornar-ho a fer i fer com una activitat més, encara que no sigui Nadal, per recordar el Nadal. Doncs les llums del Nadal ja s'han apagat. Ara tocarà esperar un any més per tornar a viure activitats i actes aquí a Premià de Dalt. De totes maneres, de les que s'han fet aquest any, la valoració, com heu vist, ha estat molt positiva.